Primer, hi ha un aspecte que crec que és clarament a destacar de manera positiva d'aquestes eleccions, que és que a Catalunya, amb unes eleccions al Parlament, hi ha hagut una participació altíssima. Podríem dir que gairebé sense precedents, i això doncs, és un fet molt positiu, és un fet a destacar de manera molt clara i a valorar, un fet a valorar. Un fet a valorar perquè quan hi ha molta gent que es mobilitza, no només en el carrer, amb les manifestacions, amb altre tipus de mobilitzacions, no? Quan hi ha molta gent que, a més, converteix la mobilització del carrer en mobilització a les urnes, que vol dir que va a votar, aleshores, si no, heu de guardar una mica de silenci, si pot ser. Jo per això he preguntat al començament, tothom està a punt? Sí? Bé, doncs aleshores puc continuar. Això que us deia, quan la mobilització del carrer es trasllada a la mobilització de les urnes, això sempre és un fet clarament positiu. I en aquest sentit, doncs jo com a president de la Generalitat, com a president de Catalunya i com a ciutadà, el valoro molt i des de Convergència i Unió no cal dir que també ho valorem d'una manera, doncs, insisteixo, molt i molt positiva. Això diu molt, deixeu-m'ho dir així, diu molt de la capacitat d'intervenir de la societat catalana en aquests moments molt durs però molt apassionants al mateix temps, diu molt a favor d'aquesta voluntat de participar en els afers col·lectius del país. I això crec que val la pena donar-li el valor que té, que en té molt. Segona cosa, crec que haver donat la paraula a la gent, haver donat la paraula al poble, que era el compromís d'aquestes eleccions, crec que això, poc o molt, és positiu, també. Algú pot pensar que com que el que ha convocat les eleccions ha perdut suport electoral, doncs no calia convocar la gent a les urnes, no? Però jo crec que sí, jo no em penedeixo d'aquesta decisió, perquè recordeu que en totes les meves intervencions, en tots els meus discursos, sempre vaig dir ara hem de passar la veu del carrer a les urnes, perquè en democràcia funciona així, perquè hem de saber exactament on estan les majories que hi ha en el país.